Bona nit, estat de dret! Bona nit, separació de poders! Bona nit, llibertat d'expressió! Bona nit, dret de manifestació! Bona nit, solució dialogada! Bona nit, presumpció d'innocència! Bona nit, garanties democràtiques! Bona nit, Europa de les llibertats! No retreat, baby, no surrender. Bon dia! Ho tornarem a fer! A ver si os calláis, que algunos estamos intentando dormir. Estos independentistas siempre molestando. And hear your sister's voice calling us home across the open yards, believing we could cut some place of our own with these drums and these guitars.